Hola, hola! Torno a ser el Cristian i aquesta és la part 0 d'una sèrie de 3 tutorials en la que aprendrem a fer composicions de mapes. En aquest tutorial que esteu veient aprendrem a preparar-nos les dades concretes de Catalunya i aquesta variable que representa el mapa de població de majors de 65 anys per comarques al 2019. Però vosaltres podeu seguir la resta dels altres dos tutorials, l'1 i el 2, amb dades que us han proporcionat des del grau o amb dades d'exercicis ja que tingueu previs que hagueu cursat en el grau. D'acord? És a dir, ja siguin d'arqueologia, de Smart Cities, de criminologia, de geografia, és que us serveixi les vostres dades. En el tutorial 1, aquest és el 0, en el tutorial 1 aprendreu a fer un mapa com aquest, una composició de mapa com aquesta. I en el tutorial 2, que serà més avançat, aprendreu a fer una composició com aquesta. L'important, repeteixo, no és que es vegi Catalunya o el color verd o això, sinó l'important d'aquesta sèrie de tutorials és aprendre a situar un mapa, una fetge nord, una escala gràfica, un caixetí amb text amb la font, un zoom del mapa, una llegenda ben feta i un títol. Això és una composició de mapa, d'acord? Una composició cartogràfica. En aquesta altra, la més avançada, la que veurem en el tutorial número 2, també afegirem la malla de coordenades i aprendrem una mica a tonejar la llegenda. Veus? Aquí he posat columnes, d'acord? Bé, doncs espero que sigui profitós i que n'aprenguem molt, d'acord? Això ho farem amb el programa QGIS, però recordeu que hi ha altres programes com el Miramono o l'ArcGIS, amb el qual també es poden fer edicions cartogràfiques. Doncs bé, per fer els tutorials 1 i 2, jo m'he valgut d'un mapa del percentatge de població major de 65 anys a Catalunya. Per aconseguir aquestes dades necessito dos elements, que són els que farem ara conjuntament. Un és baixar-me la base cartogràfica de les comarques de Catalunya, també les províncies o els municipis, és a dir, les divisions administratives de Catalunya, i per altra banda les dades demogràfiques de la població. Això ho he fet des de dues pàgines web principalment. Les dades demogràfiques me les he baixades de l'IDESCAT i la capa cartogràfica me l'he baixada de l'Hypermap. Doncs les he juntat, he fet un joc. Comencem primer per baixar-nos la base cartogràfica de divisions administratives de Catalunya. Doncs bé, aquí a l'Hypermapa hi trobem molta informació cartogràfica generada per la pròpia Generalitat. Mitjançant aquest botó podem afegir una capa a l'Hypermapa. De fet, segurament ho heu vist en altres tutorials o a classe de teoria. I aquí podem buscar, per exemple, podem anar baixant fins que trobem els límits administratius. I ens podem baixar, per exemple, els límits de províncies, els límits comarcals i els límits municipals. Acceptem. Bé, de fet, ens apareixen aquí com a capes i les descarreguem individualment. Les províncies, opcions d'exportació, shapefile. Anirem descarregant la capa de províncies, anem a descarregar-nos també la capa comarcal i finalment descarregarem també la municipal. El que ens interessa és la comarcal, però les altres també ens ajudaran a fer el mapa més xulo. Molt bé, un cop us hagin descarregat els fitxers zip amb els límits administratius, ja siguin municipis, comarques i províncies, us els poseu en una carpeta on vosaltres estigueu fent aquesta pràctica o exercici. Us apareixeran primer els zips i un per un, botó dret, els descomprimiu. Zip, descomprimir aquí. Llavors jo ja el tinc descomprimit, tindreu els límits administratius de província, hi ha un altre zip a dintre que podeu tornar a descomprimir aquí, i us sortiran tots els fitxers relatius a aquesta capa, ja sigui els fitxers relacionats amb el shape de província, tot el que és el dels límits municipals i el dels límits de comarques. Sí? Molt bé, doncs ja podem anar al QGIS i obrir totes aquestes capes que ens hem descarregat. Per exemple, comencem pel límit comarca, el límit comarca.shape, he obert el QGIS, vosaltres us heu trobat una miqueta més que jo en el tutorial, però ja el tenia preparat. Comarques, ho he arrossegat aquí sobre, el shape de comarques. Ja tenim aquí les comarques, ara anem a arrossegar els límits municipals. Sabeu, el shapefile. Molt bé, ja se m'han arrossegat tots els polígons. I finalment, les províncies.
Shapefile de províncies. Molt bé, com sabeu, no m'entretindré, però simplement faré doble clic, per exemple, a la comarca i li donaré un color transparent i també un gruix de traç determinat. Per exemple, li donaré mig mil·límetre de color i el color d'emplenat jo vull que sigui transparent. I així més o menys ja em quedarà un mapa on es veuen les diferents jerarquies d'administratiu. Doncs ara anem a l'IDESCAT a cercar les dades demogràfiques que empalmarem, farem un join amb les dades de comarques per tal de poder-les representar. Ens anem aquí a l'IDESCAT, dades, demografia i societat fem població, baixem fins a estructura i a estructura hi ha grans grups d'edat, comarques, àmbits i províncies. Cliquem aquí i veiem que per comarca tenim el percentatge de població en aquella comarca que és de 0 a 14 anys, de 15 a 64 i de 65 anys. Doncs la idea és empalmar aquesta taula amb les comarques i poder representar amb colorins aquestes dades quantitatives, aquestes dades numèriques d'aquí. Doncs vinga, el primer que hem de fer és descarregar-nos en Excel aquesta taula. Molt bé, doncs un cop descarregada la taula, com que són persones ordenades, ens la posem a la mateixa carpeta on estem fent la pràctica. De fet, aquest nom de AF254 no m'agrada gaire, i ficaré alguna més com amb taula població, i així ens mantengui. Ja sabeu, sense accents ni espais. Si obrim la taula, la podrem analitzar en profunditat. Que sí, obrim igualment. Molt bé, i un cop oberta, veiem que habilitem l'edició, i aquí el que haurem de fer per començar és treure la capçalera. Totes aquestes, excepte la capçalera de les columnes, tota aquesta informació explicativa la traiem. Seleccionem, botó dret, eliminar. Seleccionem, botó dret, eliminar. Què més? També traurem tot el que no són dades de comarques. Al final de tot, tota aquesta informació, també seleccionem, botó dret, eliminar. I per acabar de polir aquesta taula, el que hem de fer és dir-li que els decimals són punts, és a dir, canviar les comes per punts, i dir que això són dades numèriques, no són text. Seleccionem les cèl·lules amb les xifres, apretem botó dret, formato celdas, veiem que són números, amb dos decimals. Veieu que la coma no és considerada el separador entre el número enter i el número decimal. Aleshores, el que farem serà, un cop tenint-ho seleccionat, i diem buscar i seleccionar, reemplazar, i diem que em reemplaci les comes per punts. Reemplazar todos. I així, ara ja sí són números això, ja no són text, d'acord? Ara ja tinc números. Tinc les comarques només i tinc números. Ara ja desem aquesta taula i ho fem, atenció, en format CSV per poder-la obrir amb el QGIS. Anem a treure l'extensió. Desar. I en el nostre directori on estem desant les coses apareixerà una taula població.csv. Aquesta és la que haurem d'obrir des del QGIS. Doncs molt bé, ja tornem a estar al QGIS i ara hi carregarem la taula Excel que ens havíem, CSV que ens havíem arreglat. Anem aquí a afegeix capa
Add Delimited Test Layer, i aquí escollim la taula de la nostra CSV. La taula CSV, escollim la taula CSV, i ara ja la tenim carregada. Atenció, aquí li hem de dir que no geometry, és a dir, no tenim coordenades aquí. Llavors ara carregarem una taula sense coordenades, només té el nom de comarca. I el nostre objectiu és enllaçar pel camp nom de comarca les dades de la taula població amb la capa gràfica límit administratius comarca. Per tant, no tenim una geometria. Afegim aquesta taula i tanquem. Anem doncs a visualitzar la taula d'atributs de la capa límit administratius comarca, clicant sobre la capa i botó dret, Open Attribute Table, i aleshores es tracta d'afegir a aquesta taula els camps de la taula CSV que tenim aquí. Per realitzar aquesta unió de taules, que en anglès es diu join, necessitem un camp comú a una taula i a l'altra. Tenim aquí un camp amb el nom de comarca i a la capa gràfica també tenim un camp amb el nom de comarca. Doncs aquest és el camp comú que farem servir com a unió, és a dir, a Noguera, i afegirem el que digui Noguera a la taula de població. Molt bé, doncs hem fet. Anem a la capa, en aquest cas la capa de polígons, la capa comarques, i anem a propietats, i dins de propietats anirem a unions. A unions afegirem una unió. Uneix la capa, aquí em proposa unes quantes capes. Doncs jo el que vull afegir és les dades de la taula població, i el camp que ens serveix d'unió de la taula població és el camp field. I el camp objectiu, el camp que a la taula de polígons correspon al camp field 1, és el nom comarques. Molt bé. I diem d'acord, aplica, d'acord, i si obrim de nou la taula d'atributs de la capa comarques, veurem que, oh màgia, s'han afegit les columnes de la taula de població, amb la qual cosa ja podem representar les comarques per un d'aquests camps quantitatius. Sí? Som-hi! Doncs vinga, ja podem representar les comarques, simbolitzar les comarques per un dels camps que hem unit a la taula comarques. Anem a simbologia i diem que volem fer una simbolització graduada, és a dir, quantitativa. La columna, és a dir, ara podem triar, ja ens apareixen les dades que hem baixat de l'IDESCAT. I el degradat de color, doncs, per exemple, li podem posar per verd. I ara aquí, a les classes, li diem, per exemple, 6 classes. Per exemple, li podríem afegir. Li podríem dir, per exemple, 6 classes i classifica. Doncs ja ens ha donat unes classes que, evidentment, podem modificar des d'aquí els intervals, de 0 a un 5%, d'un 5% a un 10%. Molt bé, i aquí ja tindríem la representació tal com la dèiem en un principi. Doncs bé, un cop tenim les dades ja preparades per imprimir, podríem acabar fent, mitjançant QGIS, una composició com ara la que estem veient, la que hem vist al principi del tutorial, d'acord? Amb el mapa, el zoom, la llegenda, l'escala gràfica, la fletxa de nord i més evolució. Això és el que veurem en els pròxims 2 tutorials. Si voleu us faig una mica d'espoiler i us dic que per fer això es va des de projecte, nou disseny d'impressió, i aquí faríem, per exemple, mapa IAIOS-CAT, mapa de IAIOS de Catalunya, i se'ns obre un mòdul d'impressió. En aquest mòdul d'impressió podem, és el que aprendrem en els pròxims tutorials, doncs aquí posar el mapa, posar la llegenda, l'escala gràfica, i això, com veieu, és com un paper, en aquest cas és un DIN A4 apaïsat. Si preséssim botó dret, Page Properties, a sobre del paper, veuríem que podem triar o la mida, ja sigui DIN A4, DIN A3, o si el volem horitzontal o vertical, i llavors faríem una composició que exportaríem com a imatge i
i la podríem posar en un Word pel nostre treball. Us recordo també que aquest tutorial 0 que hem vist és perquè tingueu les mateixes dades que jo faig servir en els següents tutorials, el tutorial 1 i el tutorial 2. Però vosaltres és molt probable que tingueu les vostres pròpies dades ja que s'us hagin donat en els materials de curs per fer la composició que nosaltres farem, però amb les vostres pròpies dades. O fins i tot que vulgueu fer servir dades que ja tingueu d'exercicis anteriors per acabar fent una composició d'un tema. Bé, us animo a seguir els següents tutorials, que veureu que aprendreu molt, d'acord? Apa, adeu-siau!